tots al meu voltant. Vale, recordeu una cosa, que no us obsessioni el tema del duel, d'acord? El duel és només una de les coses que fan un bon jugador. Més que un bon duelista, m'interessa que sapigueu jugar en equip, que sapigueu on esteu i què és el que toca fer. Que veieu al vostre company i sapigueu quan l'heu d'ajudar i quan heu de mirar per vosaltres, d'acord? Que jugueu com un equip i que penseu sempre situacionalment què és el millor que he de fer en el moment en el que estic. Dit això, hi ha algú aquí que hagi guanyat a tots els blaus? No. Cric. El següent joc serà un túnel del terror, d'acord? Lujo ha begut de la font. Lujo seria un que Lujo ha begut de la font. Crec que no m'ha quedat clar. Això vol dir que s'ha baixat el piló? Va, aquí ets tots. Va. Una fila, vinga, una fila. Fem línia, va, demostrem als oficials que sense oficials sabem totes les coses que hòstia. Com Déu, dona voltes a Poliski. No cap pega. No cap pega. Seguim. Dona volta. Boníssima! Ho sabia. No m'ha pagat. No m'ha pagat. Et poso la música, tot ballant. Tios. Mira. Fem línia, va, demostrem als oficials que sense oficials sabem totes les coses que hòstia. Res, canvi de direcció. 1, 2, 3... A veure, nois, doble línia a l'espawn, sisplau. Va, a fer burpics. Estem fent burpics. Fem línia, va, demostrem als oficials. No us queda res. Amunt. A baix. Jo tinc un problema molt gran, i és que l'Almocastell 25 no m'oriento bé. I llavors, molt probablement morirem tot, però bueno, el que compta és la intenció. Ens donaran pel cul durant tot el recorregut cap a la capella. Lo important per guanyar és arribar a la capella. Llavors, ens centrarem en arribar a la capella. Si vols Hi ha algun indicacions... dubte de com arribarem a la capella? Seguint-te'n. Arribarem mamant. Aleshores, no sé per què... Digues? Que t'havia donat una ruta, has passat per on has volgut. Ostres. La partida del túnel del terror és que vas passant pels objectius i coses que et anem ficant. Has tirat per mig de la plena en comptes de tirar pel jardí. Ah, vale, hauria d'haver tirat pel jardí. Sí, hauries d'haver tirat pel jardí. Hi ha hagut un moment que m'he desorientat. És que m'han dit una ruta, compartim la pantalla amb 1 minut i mig i... Talon, ets un minvat, tio. Són 3 girs de 90 graus, eh? Sí, és una ruta d'un quadrat, eh? Soc un minvat. A veure. Que la casa s'ha perdut moltes vegades, eh? No ho digues això. Però... Ojalà podeu obrir un mapa amb la M. Vale, quan estiguem aviseu-me i sortim. Vale, pues sortim. Línia formada. Diuen que hem de prendre aquesta torre, Talos, on estem ara. Pugem cap a dalt. Seguiu-me. Vale, ataquem els arquers. I a la infanteria. Combat tancat. Els valents que pugin cap als arquers. Oh shit, I'm sorry. Foteu-li. Segon caigut. Atac per dalt, mateu els punts que queden. Torna, no Ens reunim al terrat, pugeu cap a dalt. A veure quines instruccions ens dona. Suposo que és per aquí, per fora. Ja ho veig. Vale, doncs baixem cap a baix, nois. Vale, atenció, que tenim arquers a la dreta. Cobriu dreta. Cobriu dreta. Atenció cavalleria. Seguim endavant. Endavant, nois, endavant. Mantenim endavant. Vale, trenquem esquerra, ràpid. Combat contra aquí a l'altar, combat a l'altar. Al darrere de l'altar. Fem combat contra la infanteria. 6-7. No. Avui tenim un total de 5 ascensos a celebrar. 2 ascensos a PO, un pas endavant, sisplau. Orb! Donem l'enhorabona i felicitem a l'Agustín. Apuntem. Foc! Moltes felicitats, podeu explorar amb la vostra nova unitat. Apuntem. Menys mal que ha dit apuntem, eh?
Haig apuntet. Pareu. Foc! Molt bé, mestres d'armes, porteu-los al saló. Què ha passat amb les cadires? No, guapo. Se'ls han emportat a la L'arma. Joder, fa com 2 mesos ja que no hi som. És oficial, sabem que va ser.